Hola macos, continuem amb el paquet 17, on l'havíem deixat. I anem cap allà, a veure què construïm avui, quin edifici és. Doncs avui és dissabte. Molt bé. Dissabte és bo. Dissabte mola. I és dissabte. I no ho anava a dir, però ho vaig a dir. M'acabo d'aixecar la migdiada. Així que estic una mica zombi. Zombi. Així que res, si em veieu més lent del normal, és per aquesta cosa que vaig molt lent i no trobo les peces. Aquí. Però aquí estem, un dia més en la vida del senyor. Anem a continuar la construcció. Un set gran i un set maco. Molt maco. Sí. Molt maco. I això, i patates. Hi ha vegades en què estic lent i trobo això, no. I vosaltres sou de fer la migdiada o no sou de fer-la? Jo a vegades sí, i més amb un gat que mare meva sembla un nen petit. Té l'hora agafada i dona igual si és dissabte, diumenge, festiu o què, que ell sempre et despertarà. Però et despertarà, Així desperta ell. I li és igual, despertar-te. Ell vol jugar i me cago en Déu. Me cago en Déu el gatet. És maco, però es fa dur això. Però se l'estima. De fet el tinc per aquí. No sé si el veureu, però si aquí el veieu. En fi. Així és, Hasta allà. I ara, ja robant protagonisme, oi que sí, Mochi? Seràs el gat més famós de tot YouTube. Així que el vídeo ara us el farà ell. Oi que sí, Mochi, que el vídeo el faràs tu? Ara vol jugar. Toca't la pera. Aquí. Vale. Ara, un de un. Estic fent aquesta part de l'edifici. Encara no sé què és. Curiosa és. No us puc dir res més perquè no estic veient què és. Vale, sí. Estornut. I ara ens hem acabat. Efectivament, va. I a l'altre costat el mateix. Aquí. Així, ora un altre d'això que no trobo. Se l'he trobat. Estic aquí, el set és això, noia. I res, té 3 mesos, així que ja us ho podeu imaginar el perquè dic que té l'hora agafada i només vol jugar. I si no despertes et mossega, o agafa una piloteta que té ell i comença a jugar al teu cap. I és en plan... Mochi, preciós meu, vés a dormir. I no va. Vale, ara és això
això. Ara busca aquesta peça. Aquí, a la primera. Que bueno. Vale. Ara el mateix. Mira, aquí el tinc. Vale, som-hi. Molt bé. Ara tres negres d'això. On són? Aquí. Un aquí. Un aquí. I l'altre al costat. Pues l'altre l'he perdut. No l'he perdut. I així queda la part que he fet ara. Veieu aquí una finestra. L'altra finestra, pel sostre queda així. I això diuen que va... Ho he de girar tot. Això ho he de ficar aquí i ja... va aquí, riu blanc, vale. Va, aquí, molt bé. Mireu, així va aquí. I així està quedant de moment. Guai, guai, molt bé. Vale. Vale, ara són 6. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I això on va? Aquí. Aquí segur? Sí, aquí va. Molt bé. Ai, que bé, que maco està quedant. No! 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 No, la peça, se m'ha caigut una. Ai. Oh. Ja us ho dic, que avui estic lentíssim. Però aquí estic. De quan és això? La primera, sí. Ara, cada dos. Un sí, un no. Un sí, un no. Un sí, un no. Un sí. Un no. Vale, tres. Molt bé. I ara les peces que se m'han caigut. Això. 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 Només em queda dir no es mereixen. Ara és posar aquestes que són més llargues a l'altre. Perfecte. Que bé. Falta aquí. Oh, genial. Oh. Oh, que bé. Ara les reixes. 6 reixes. Una. 2. 3. 4, 5, 6. Com veieu, sé comptar. 4. Veure-les no les sé veure, però comptar sé comptar. 5. I em falta una. No. Aquí, davant dels ulls la tenia. Vale, ara un altre cop això. En el mateix lloc. Oh, sí. Vale, i aquí. I vale. Vale. Ara aquesta peça gran aquí. Per anivellar tot. I això ho tenim.
ja torno a ser aquí. Oh, ni us havíeu enterat, Ara, això, així, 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 això aquí, això aquí, això aquí. Són 12, són pocs. Una altra cara. I ara em fa fer una cosa molt curiosa, però espero que, bueno, en el cap del que ho va crear quedava molt bé. Ara són 2 d'això, 2 d'això, dos, 3, 4, 5 i 6, i ara 1 i 2. I aquí deu anar una antena, ja veureu. Vale, i això ho col·loco. Així. Això és el que acabo de construir ara. Veieu que maco queda. I això va aquí. Necessito veure perquè s'alineen els astres. I així va quedant. Que bé. Som-hi. Aquí ja estem acabant. Sembla ser. Ja tinc pensat el pròxim que compraré per portar contingut. M'ho estic pensant molt. Bueno, i serà allò, ja ho sabeu, Brickhead, en principi. Si no se'm gira el cap, serà en Brickhead, que també m'encanta fer la col·lecció de Brickhead, la veritat. I això, espero que també us agradi el contingut que us porto. Estic flipant a vegades. Si veieu que em quedo callat és perquè no entenc. Bueno, no és que sigui el millor donant conversació, també t'ho dic. Però bueno. Está chévere. Está chévere. Está chévere. Chéverísimo, bambini. I hidratació, beveu tots. Que bo. Que bo. Que important és beure aigua. De debò. Ens hem d'hidratar sempre, Sí, estiu, hivern, tardor o primavera, matí, tarda o nit, sempre hem d'estar hidratats. Ara és què? Això així. Això així. Perfecte. I això així. Amic meu, això així, vale. Clar, no entenia molt bé el que tenia que posar. I aquí 3/4 del mateix. Així, així. Així. I així. Oi que sí? Oi que sí? Vale, i llavors... Sí. Com un geni. Llavors, això, ara donaré la volta. Vale. Miraré això aquí. Això aquí, això aquí. I això... per això ara entenc coses. I per... Ara... Doncs aquí tenim això. Doncs ja m'ha acabat el paquet 17. Se m'havia oblidat quin era.
hem fet aquesta continuació d'aquest edifici. Així que res, si us ha agradat doneu like, comenteu si voleu quin set voleu que us porti, que voldríeu veure com es construeix. I si no em seguiu ja li podeu donar el botó de subscripció. I res més, que passeu un bon dia o una bona nit si veieu el vídeo per la nit, i continuem en pròximes actualitzacions d'aquest set i amb nous sets. Així que res, estimats meus, macos meus, ens veiem i que us vagi tot molt bé. Adeu!